Google Beats és una aplicació de gravació i edició de vídeo que forma part del conjunt d'eines que podem fer servir amb el nostre compte de Luigi. Podem crear un projecte nou des de Google Drive fent clic en Nou i seleccionant Google Beats. En la finestra emergent veurem diverses opcions per a iniciar el projecte. Si volem editar un vídeo, podem fer clic en Penja i afegir-lo mitjançant l'explorador de fitxers, Google Drive o Google Fotos. Abans de començar a editar el vídeo, és recomanable canviar el títol del projecte, ja que aquest nom serà el que veurem al nostre Drive quan el busquem. Google Beats anomena escenes als conjunts d'elements en què es divideix el vídeo. Una escena pot contenir diversos elements, vídeos, text, imatges i formes. Podríem considerar que és com una diapositiva de Google Slides, però amb una duració en el temps determinada. El vídeo que acabem d'importar des de Google Drive, per exemple, es mostra com a una escena en la línia de temps. Si fem clic i arrosseguem des de les vores, podem retallar l'inici i l'acabament de l'escena, i per tant del vídeo. Per a partir-lo i retallar parts intermèdies, podem fer clic en el punt on volem fer la divisió per a desplaçar l'indicador de reproducció. Després, fem clic amb el botó dret i seleccionem Divideix l'escena a l'indicador de reproducció. Alternativament, podem fer servir la drecera de teclat, Control, majúscules, S. D'aquesta manera, el vídeo es dividirà en dues escenes i podrem arrossegar les vores per a eliminar les parts que no volem incloure en la peça final. Si volem afegir més vídeos al projecte, primer hem de crear una nova escena amb la icona de més de la línia de temps. Després, fem clic a Insereix i seleccionem l'opció de penjar el fitxer des del nostre ordinador o fer-ho des de Drive. La nostra escena s'afegirà a continuació de l'escena que tenim seleccionada, però podem arrossegar-la fins a la posició desitjada en qualsevol moment. D'aquesta manera podem afegir com a capçalera el vídeo amb el logo de Luigi que tenim disponible en la pàgina de plantilles per a materials docents. Si el volem incloure també al final de la línia de temps, podem duplicar l'escena i desplaçar-la. En cas que vulguem afegir transicions en els canvis d'escena, podem fer-ho amb la icona dels dos cercles que apareix entre les escenes. Si passem el cursor per les diferents opcions, veurem la previsualització de la transició. En fer clic a una d'elles, s'aplicarà al canvi d'escena seleccionat. Una vegada finalitzada l'edició del vídeo, el podem exportar desplegant les opcions de fitxer, seleccionant Baixa i Vídeo MP4. Amb aquesta opció descarregarem el fitxer al nostre ordinador. Alternativament, podem exportar-lo a Google Drive. En aquest cas, trobarem el vídeo en la carpeta Exportacions de bits del nostre Drive.